Les dones estem igualment de capacitades que els homes per dedicar-nos a feines científiques i tecnològiques. Durant tota la meva vida professional m'he trobat a dones que són referents en els seus àmbits de coneixement i les quals m'han inspirat i que admiro profundament. Els entorns de treball científics i tecnològics són entorns molt col·laboratius i pluridisciplinars en els que el treball és molt enriquidor. Fa estar al dia de totes les novetats que van sorgint i també et permet viatjar i conèixer gent de tot el món. Tenim molts reptes en aquest segle XXI als que fer front i per tant necessitem tot el talent possible i evidentment el talent femení aquí és molt necessari i imprescindible per resoldre aquests reptes. Animo a totes les noies que estiguin dubtant, que estudin carreres científiques o que estudin carreres tecnològiques i us necessitem i fareu una gran feina.